Democràcia és transparència i participació. No hi ha democràcia quan el poble no sap què fan els seus representants en el seu nom. I per descomptat, tampoc n'hi ha quan les persones no poden participar activament de les polítiques que els afecten directament. És per això que per nosaltres, transparència i participació són dos pilars bàsics en el nostre projecte. Millorarem les relacions entre les entitats y el Ayuntamiento, eliminant burocràcies. Queremos que la gente conozca los sueldos, dietas y patrimonios de los concejales y concejalas. Por eso haremos que los datos sean fáciles de consultar en Internet. Farem entre tots i totes un reglament de participació ciutadana. Volem que la gent de Blanes pugui participar en les decisions importants. Volem un poble actiu, informat i implicat. Volem política transparent i participativa. Volem recuperar Blanes.